Instal·la l'aplicació Movia Park. És molt fàcil. Paga el pàrquing de l'SMAP amb l'aplicació Movia Park. Podràs entrar i sortir amb lectura automàtica de matrícula, sense anar al caixer ni targetes. Si a l'entrada no es llegeix la matrícula, agafa el tiquet i escaneja. Si a la sortida de l'aparcament no es llegeix bé la matrícula, podeu sortir amb el codi QR que us proporciona l'aplicació. Aquests són els pàrquings on podràs fer ús de l'aplicació. No esperis més! Aparcar pot ser molt fàcil!